L'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu. Els plats del sopar que ningú té el valor de rentar. I penso en tu a cada moment. Podeu actuar de forma natural. Tu eres la primera. Hola, que bona cosa. Són aquestes, són aquestes. Els dies d'estiu, les nits a la fresca, banyant-nos al riu, petons i cançons a la platja de Tamariu. I és que per mi, els teus defectes són tan espectaculars. Que podrà fer-ho. Has de tornar a venir a quatre vegades. Que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu.